Si t'estàs plantejant marxar a treballar al Regne Unit, et convidem a que primer facis una mica de reflexió i després comencis la preparació. Abans de començar, planteja't què és el que et motiva i què és el que t'empeny a marxar a l'estranger, què és el que et crida a marxar cap a Regne Unit, què et motiva, què t'empeny, però també què et fa por, què et retindria. Amb això coneixeràs una mica millor doncs, què és el que tens a les teves mans. Després, cal que facis també una mica de reflexió sobre quant de temps vols estar fora, quin nivell d'idioma tens. És important que tinguis present que si no tens un bon nivell d'idioma no podràs accedir a una feina qualificada. En canvi, però, podries accedir a altres tipus d'experiència que et permetrien després accedir a una feina qualificada. Després també, si ja tens clar que vols marxar a una regió concreta o encara no, i quin coneixement tens del país. No? Per començar a la preparació, hauràs de començar fent una mica d'investigació sobre com està el panorama laboral a Regne Unit. Per això hi ha la xarxa EURES. La xarxa EURES és com una xarxa de serveis d'ocupació de diferents països a nivell europeu, a nivell de l'espai econòmic europeu. La xarxa EURES promou, d'una banda, canals de recerca, però també informació útil per a aquest pas que et proposem ara. Hi ha dos informes que publiquen trimestralment més o menys, un és el European Job Mobility Bulletin i l'altre és el European Vacancy Monitor. Amb dos et proporcionen diferents informacions que t'orienten una mica en com està el sector que t'interessi o quins són els sectors amb més demanda. Actualment, Regne Unit té una forta demanda de persones que treballin en l'àmbit del comerç i persones que treballin en l'àmbit de la cura o de la sanitat. La mateixa xarxa EURES, a la seva web, té un apartat que es diu Vida i Trabajo, que et proporciona informació molt útil també sobre el mercat laboral, quins sectors estan amb més oferta, quins sectors estan amb menys, i és una informació una mica menys actualitzada que els butlletins que t'acabem de presentar, però també és de molta utilitat. A més, també t'ofereix informació més generalista sobre el país i sobre alguns tràmits, dels quals parlarem ara. Comencem la part de tràmits. Pel que fa a l'allotjament, has de tenir present que no marxaràs directament amb l'allotjament en el qual t'estaràs durant tota la teva estada, sinó que t'aconsellem que els primers dies marxis amb un alberg, amb un hostal, i a partir d'aquí comencis la cerca del pis definitiu. Quan trobis un pis, hauràs de signar un tenancy agreement, en el qual tu seràs el tenant i el propietari serà el landlord. Si tens algun dubte abans de la firma del contracte, pots demanar una assessoria legal en uns centres que es diuen Citizens Advice Bureau. Pel que fa als permisos de residència i de treball, com a ciutadans de la Unió Europea, podem residir, treballar, viure legalment en qualsevol dels països de l'espai econòmic europeu. En alguns casos, però, i el Regne Unit és un d'ells, ens demanen un registre a partir dels 3 mesos de l'estada. Vale? En aquest cas, el registre es diu, hem de demanar el National Insurance Number i el sol·licitem al Servei d'Ocupació. Pel que fa a la cobertura sanitària, tens dret a targeta sanitària europea, que et cobreix a nivell de salut en tot l'espai econòmic europeu, també. Si estàs treballant amb un contracte indefinit, tindràs dret a 2 anys de targeta sanitària europea. Si estàs treballant però no tens contracte indefinit, o no estàs treballant o estàs a l'atur, hauràs de sol·licitar un certificat provisional substitutori que et durarà 90 dies. Això ho has de sol·licitar a la Seguretat Social abans de marxar. Quan comencis a treballar al Regne Unit, entraràs a formar part del seu sistema de salut i, per tant, ja no caldrà que et preocupis de la targeta sanitària europea. Si tens dret a prestació d'atur, pots sol·licitar un trasllat d'aquesta. Hauràs de fer un tràmit al Servei d'Ocupació de Catalunya abans de marxar i t'hauràs de registrar durant la primera setmana al Servei d'Ocupació de Regne Unit. Tindràs dret a 3 mesos de trasllat i quan passin aquests 3 mesos, en principi, si no has trobat feina, hauries de tornar o bé pots sol·licitar una pròrroga que no tenen per què concedir-la, no és obligatòria, però que en alguns casos puntuals ho concedeixen. Hi ha l'opció també de congelar la prestació d'atur. Pots fer-ho fins a 12 mesos i en cas de que allarguis l'estada més de 12 mesos, doncs tindries el risc de perdre la prestació. Per tant, doncs, 3 mesos si vols traslladar-la, 12 mesos si vols congelar-la. Pel que fa al currículum, el SEPE, el Servicio de Empleo de l'Estat Espanyol, ofereix alguns consells força útils per a l'elaboració del currículum i t'aconsellem que facis un cop d'ull al document que han preparat abans de començar a escriure el teu currículum. Passem al procés de cerca de feina. Si el que busques és feina qualificada, t'aconsellem que vagis pels canals oficials de recerca de feina que són a través de la xarxa EURES. La xarxa EURES, a part de la informació que acabem de presentar, té també un motor de cerca
I aquest motor de cerca publica ofertes, com tots els motors, i has de tenir present, però, que les ofertes a les quals et pots candidatar són aquelles que contenen la bandereta de la Unió Europea. Les altres van adreçades a ciutadans de Regne Unit. A la web del CEPE hi ha un apartat en el qual destaquen diferents canals de recerca, que no són ja oficials, però que són molt útils, es fan servir força. Alguns estan orientats per sector i d'altres per regió. Fora dels canals oficials, la web del CEPE ofereix alguns recursos que estan organitzats o bé per regió o bé per sector. Finalment, si creus que encara no estàs preparat per sol·licitar o per aplicar per una feina qualificada, et proposem que comencis per unes pràctiques professionals. En aquest sentit, el Servei d'Ocupació de Catalunya promou les beques Leonardo, que són unes beques que et permeten fer una estada de 16 setmanes, que inclouen un curs de llengua i que estan adreçades, però, a persones joves de 18 a 35 anys. Aquestes beques es poden sol·licitar a través de la web del SOC.